Ella és la Maria Fernández Vidal, la cara dels esports del TN Vespre, i aquest és un dels seus professors de música. Toco la guitarra, el piano, la bateria, i la bateria, sobretot, que és el que soc més novata, m'agrada molt mirar primer gent que ho fa molt bé i llavors gent també que t'ensenya algun truc o alguna cosa. O sigui que estàs aprenent gràcies a YouTube. Sí. No, vaig a classe. Però, a més, a YouTube el meu profe ja m'ha dit alguns cops mira't aquesta versió que està molt bé o aquest bateria que ho fa molt bé i tal. I llavors també complemento, però vaig a classe. I a tu, Maria, et veurem algun dia a YouTube? Ui, no. Això de penjar-me a mi mateixa no ho he fet mai i no ho veig complicat. Parlem d'una altra bateria, la del mòbil. També la controles tant? Jo pateixo massa d'hora ja. I jo quan ja estic al 50% penso, ai mare, ara on vas? Podràs carregar el mòbil, no podràs carregar-lo? Sí que quedar-me sense bateria és com una de les pors que tinc. Mira, ves quina tonteria, no? I els grups de WhatsApp, com els portes, Maria? Els tinc en silenci. Et diria que el 90% els tinc en silenci. I em posen bastant nerviosa. Hi ha una cosa que no entenc, que és quan algú diu Bon Nadal i tothom diu Bon Nadal. No ho entenc. Amb l'afegit que si hi ha alguna cosa important i quan el vas a consultar hi ha 48 missatges, te l'acabes perdent. Saps que sempre pots fer un La Maria sortit del grup? No, això ja em fa més cosa, em sap més greu. D'aquests grups a vegades que es creen per coses puntuals, el regal de no sé qui. Soc de les últimes en sortir sempre, perquè em sap com greu per qui ho crea. I acabem. Mentre tu no publiquis els teus concerts, quin vídeo en recomanes mirar? Mira, últimament estic una mica enganxada a mirar els carpools, karaokes del James Corden, d'aquest programa, d'aquest Late, que el que fa és pujar-se al cotxe i pujar-hi un cantant i entre tots dos van cantant allò, doncs, algunes cançons conegudes i la veritat és que és molt... A mi m'agrada molt, em fa molta gràcia. And we'll keep on fighting till the end. Hard notes. It is. We are the champions. We are the champions. I n'he vist un últimament del Bruno Mars, que ha tret un nou disc fa poc, i m'agrada molt, perquè a més allà també veus una mica l'artista com més, no? Perquè no té res més que estar ell allà al cotxe. I aquest m'agrada molt, us el recomano. Uptown, funk you up. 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 Uptown, funk you up.